L'equip del Servei de Protecció de la Natura, Seprona, de la Guàrdia Civil, va intervenir el juny passat en un habitatge de Monistrol de Montserrat, una tortuga en perill d'extinció i dues serps protegides. Per aquests fets, una persona està sent investigada per la suposada comissió d'un delicte contra la flora i la fauna per trànsit il·legal d'espècies protegides o en perill d'extinció. La tortuga mediterrània trobada està inclosa en el llistat d'espècies silvestres en règim de protecció especial. En el cas de les serps, es tractava d'una pitó de Birmània, una de les més grans del món, que pot arribar a fer més de 5 metres, i una boa constrictor, una de les més populars del món, originàries d'Amèrica.